llegiré els primers paràgrafs del capítol primer de Paraules d'Opòtu Nou Vell. Ara ja tinc 20 vegades 4 anys i quasi només hi veig amb els dits, amb la polpa dels dits. Podria parlar de molts altres que ara ja tindrien la meva edat si no fos que vaguen per la casa sense portes ni finestres des de fa temps, que és manera de dir que ja són morts i no sabem si allà també fan els seus comptes d'anys o no els fan. El meu cosí de Xalco, que té una terra cosa de no res més enllà de Xalco, entre Xalco i Tlalmanalco, com aquell qui diu, a desgrat que ell mateix la treballi, m'ha dut tot aquest munt de fulls de paper d'Àmatel i a ell els hi va donar una bona dona que es diu Nentàcatl i que es veu que no sabia què fer-ne, com així passa sovint. I per mirar d'aprofitar-los, car sempre dol llançar una cosa com aquesta, em poso a escriure tot allò que ens va passar i que encara em queda a la memòria. Puc ben dir que ho he perdut tot menys el record i és sota aquest color que em poso a escriure. Jo sóc l'únic vivent de tots els que hi vam anar i no quedarà posat en el paper per presumir, ans perquè és la bona veritat de Déu. El meu cosí de Xalco i altres, no vull dir cosins, sinó amics, m'han dit moltes vegades que fora bo que jo escrivís allò que ens va passar, atès que en sé. No diré pas que ells ho vulguin llegir, car s'ho saben de cor, i no entenen gran cosa en qüestions de llegir i escriure, perquè ells mai no han anat amb els frares com jo, i tot el que diré s'ho saben de memòria de tants cops d'haver-m'ho sentit explicar. I ara penso que potser m'han dit d'escriure-ho per veure si s'estalvien que els torni a sacsejar explicant-los-ho. O sigui que mentre em tinguin entretingut escrivint, que és prou difícil, no els marejaré amb la meva conversa de vell. Que vell sóc, atès que ja tinc 20 vegades 4 anys. Compte del meu pare dit ho pot un al vell, per bé que ho pot un al vell ara sigui jo. I no en serà el meu fill temps a venir, car de fills no en tinc. Vaig tenir-ne un aquí, però se'm va malaguanyar d'esmerlidet, que era, i mai no he pogut saber si el vell d'Estlan vaig arribar a tenir-ne un altre que tota la gresca de fer-lo prou la van fer, però mai més no he vist aquella noia, que ja l'explicaré més endavant.